Trobo superguapa aquesta noia. En sèrio? Jo trobo més guapa aquesta, Ui, no. Creus que podríem arribar a mesurar la bellesa? Ostres, potser sí. I si recorrem a les matemàtiques? Aquest nombre es tracta d'un número que, al llarg de la història, ha rebut diferents noms. Nombre d'or, nombre fi, proporció àurea i proporció divina. I té un valor de 1,618. El van descobrir els grecs, dividint un segment d'una manera especial. La raó entre la longitud total del segment i la de la part més gran ha de ser la mateixa que la raó entre la part major i la menor. Al seu torn, aquest quocient és igual al nombre d'or. Anem a comprovar si aquest número també és la clau de la bellesa en un rostre. Per fer-ho, hem agafat el rostre d'algunes noies que hem trobat a internet, la majoria famoses, i hem utilitzat el programa Adobe Photoshop per calcular les mesures que necessitàvem. És una manera força precisa, ja que es mesuren píxels i es pot fer servir l'eina de zoom. Sabem que cada cara té una estructura diferent i diferents mesures, i, per tant, no hi ha similitud en el conjunt final dels resultats, tal com podem veure a la taula. D'acord amb la proporció grega, un rostre que té tots els valors aproximadament iguals a 1,618 es pot descriure com una perfecta i bella cara. Així doncs, hem transformat els resultats en un número del 0 al 10 i hem volgut comprovar si la gent veia més bonics els rostres que a nosaltres ens havien sortit que tenien una millor proporció àurea. Per fer-ho, hem demanat a algunes persones que ens ordenessin les diferents noies de més vella a menys a través d'uns qüestionaris. Després d'obtenir els resultats, hem creat la següent taula, on apareixen les noies en ordre de més vella a menys, segons el criteri de la proporció àurea. I al costat de cadascuna hi apareix el recompte de les vegades que han estat votades de més atractives a menys. Tal com mostra la taula, hem pogut comprovar que les menys belles, segons la proporció àurea, han estat votades com a menys atractives i amb l'ordre corresponent als nostres càlculs. Per altra banda, les que ens havien sortit més pròximes al nombre d'or han estat votades les més atractives, tot i que no en el mateix ordre i amb una excepció, la Cameron Diaz, que justament havia sortit la més vella i, en canvi, han estat més votades, inclús les que es trobaven enmig d'aquests paràmetres. Per tant, com a conclusió, hem pogut comprovar que les cares que considerem atractives generalment tenen nombrosos marcadors facials estretament alineats amb les proporcions àuries. No obstant això, hem pogut comprovar que la bellesa no només depèn de les simetries i de les proporcions, sinó també d'altres factors com l'envelliment, la salut, l'expressió facial o els tons del cabell, la pell i els ulls. Així doncs, tot i que podem mesurar i quantificar la bellesa, aquesta no deixa de ser quelcom subjectiu que varia en funció dels ulls de qui la mira.